Dobirori-pop-pop-pop. Ja us hem enganxat. Ja us hem enganxat. Ai, que retombats. Ai, que I és retombats. que aquesta història sembla oratòria, us hem delatat. No ens Porco-porco. marqueu un No gol. us marqueu un La gol. rumba del cargol. La rumba del No cargol. us toqueu la closca, això és cosa nostra, no de qualsevol. I me n'he enterat i m'han comentat la gent de la noia Passa! que ja l'heu gravat i teniu al sac una nova història. Parla del cargol, vull que sapigueu que això és cosa nostra. Si ens toqueu el cor ens fotem calents i ens puja la mosca. I podeu parlar del rugby català i el hoquei patins, de la Moreneta, la Núria Feliu i dels garrotins. Però vigileu on foteu el peu, no aixafeu la closca. Som de terra endins i el tema cargols, això és cosa nostra. Ja us hem enxampat. Ja us hem enxampat. Ai, terra tombat. Ai, terra I és que tombat. aquesta història sembla oratòria, us hem delatat. No ens Porco-porco. marqueu un No gol. ens marqueu un gol. Rumba del cargol. Rumba del No cargol. toqueu la closca, això és cosa nostra, no de qualsevol. Apa! Ja us hem enganxat. Ja us hem enganxat. Ai, terra tombat. Ai, terra És que tombat. aquesta història sembla oratòria, us hem delatat. Porco-porco. Un gol. No marqueu un gol. Rumba del cargol. Rumba del No em cargol. toqueu la closca, això és cosa nostra. Vinga, Marc! I no de qualsevol. Qualsevol.